Estem a dalt del Coll de Sabastida, a la Lletissonada. Ara al fons hi veieu el Puigcalm. El Pirineu està tapat, sembla que hi prou. La previsió era de tempesta. Al fons veiem Olot. Val. Si anem tirant, o el Pla de Falgars. Farem una mica de zoom. La Casa de Falgars, Olot al fons, Envàs. Anem girant. Al fons veiem el Golf de Roses amb el mar. Veiem que aquí sota hem fet l'esmorzar. I venim, hem pujat pel Grau, pel camí medieval. El far, les muntanyes de la Cellera, el Pastoral. I aquí estic a l'Aresta, al Coll de la Bastida. No sé si ho veieu, però aquí sota hi ha la gent que camina. La marxa popular. I res, estem aquí, a dalt de tot. I ens anem cap als Cingles de Iats. Fins ara.